Seria la resolució del recurs de reposició presentat pel grup municipal del Partit Popular de Catalunya de Reus contra l'acord plenari del 3 de juny de 2016 d'autorització de modificació de les condicions financeres dels crèdits concedits a Reus Serveis Municipals Societat Anònima i a Hospital de Sant Joan de Reus SAM. Té la paraula senyora Llauradó. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Aquest punt de l'ordre del dia ja es va explicar degudament en la passada Comissió Informativa de Serveis Generals. Quan passem a votació, votar a favor voldrà dir que estimem el recurs de reposició presentat pel Partit Popular i si votem en contra el que estarem fent és desestimant el recurs presentat pel Partit Popular. És així? Doncs m'ho han posat malament. M'han posat malament? Sí. Recapitulem. Si votem a favor de resoldre desestimar. És així, doncs, perdoneu. Per tant, recapacitem perquè és important. Si votem a favor de desestimar el recurs. Desestimar el recurs. I si votem en contra, votem estimar el recurs. Molt bé. Llavors, en data 4 de juliol, el grup municipal del PP va interposar un recurs de reposició contra l'acord de 3 de juny d'autorització de modificació de les condicions financeres dels crèdits concedits a Reus Serveis Municipals i a l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus. En resum, el recurs es fonamentava en una suposada infracció de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, una suposada infracció del Real Decret Legislatiu 2/2004 pel qual se va aprovar el text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals i una suposada infracció del Decret Legislatiu 2/2003 que aprova el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya i la Llei 8/1989. Per resoldre aquest recurs s'ha tingut en compte l'informe emès pel senyor interventor que indica que pel que fa a la primera de les suposades infraccions, després d'examinar l'efecte de l'acord objecte de recurs sobre l'estabilitat pressupostària sobre la sostenibilitat financera, s'arriba a la conclusió que l'efecte dels acords recorreguts és un increment de la capacitat de finançament del grup d'administracions de l'Ajuntament de Reus. I, per tant, no només es posa en risc la seva estabilitat pressupostària, sinó que la mateixa es veu reforçada. El que s'acaba de dir quant a l'estabilitat pressupostària també és vàlid per la sostenibilitat financera, donant-se a més compliment al principi de prudència financera. Pel que fa a la segona de les suposades infraccions, val a dir que l'Ajuntament ha acordat de forma expressa la no disposició d'un actiu financer durant l'exercici de 2016 per un valor equivalent als menys ingressos esperats com a conseqüència de l'acord recorregut. D'aquesta manera, l'efecte negatiu que l'acord recorregut podria tenir sobre el romanent de tresoreria queda neutralitzat per la no aplicació de part del romanent de tresoreria existent a 31 de desembre del 2015, mesura que s'adopta en el mateix acord. I pel que fa a la tercera i última suposada infracció, s'ha de dir que el recurs no concreta quin és l'article o precepte que s'estima que vulnera aquest Reial Decret Legislatiu 2/2003, per la qual cosa no es pot formular cap resolució al respecte. Tot el que s'acaba d'exposar, repeteixo, consta molt detallat en l'informe que es va donar compte en la Comissió Informativa de Serveis Generals per part de l'interventor municipal i, per tant, es considera que no s'ha acreditat l'existència de cap de les infraccions indicades, per la qual cosa es considera que procedeix desestimar el recurs interposat pel Partit Popular. Dit això, li demano al senyor Domènech i al grup municipal del Partit Popular que faci memòria i recorda què va fer el febrer del 2013, quan Redesa tenia un dèficit de 8,9 milions i vostès, que presidien Redesa, van acordar que d'Aigües de Reus es passessin 7,2 milions, que de serveis funeraris de Reus es passessin 650.000 euros i que d'Innova 1,5 milions restant. I ara que adoptem mesures similars per salvar l'hospital, ara vostès ho recorren, això? No és el mateix? No és una societat municipal, també, la que hem de salvar? Per mi és tan legítim el que van acordar vostès per salvar Redesa com el que vam acordar nosaltres per contribuir a salvar l'hospital. Fins i tot més, perquè darrere de l'hospital hi ha la prestació d'un servei que és l'assistència sanitària de qualitat a una ciutadania
a més, suposa poder mantenir un hospital que des de fa segles és de la ciutat i que volem continuar que sigui de la ciutat i amb molt d'orgull. I pel qual tenim un projecte de futur. Un projecte de futur que prioritza el fet que sigui públic, universitari i de referència. Perquè darrere hi ha una facultat de medicina, perquè hi ha projectes de recerca, perquè hi treballen més de 1.000 professionals. Perquè Reus, senyor Domènech, i vostè ho sap, és una ciutat que s'ha fet a ella mateixa, que s'ha dotat dels recursos que calien sense esperar que els hi posessin. Per això tenim un hospital, facultats, tenim teatres. I no renunciarem a allò a què tantes generacions han destinat els seus esforços, perquè sabem com solucionar aquesta situació. Ho hem repetit molts cops. Tenim 3 potes. Tenim la pota de l'hospital, tenim la pota del Departament de Salut i tenim la pota de l'Ajuntament. I estem treballant amb això. Qualsevol altra cosa que sorgeixi, qualsevol recurs que vostès interposin, el que fa és distorsionar un camí que ja tenim enfocat. Crec que això és prou important com no fer-ne un ús partidista. Crec que tots els que estem aquí asseguts volem salvar aquest hospital. Crec que tots els que estem aquí asseguts volem salvar aquest hospital. Per tant, no és moment de recórrer mesures que volen posar solució a això. Ara hi ha un dèficit, sí, i per això hem de llançar la tovallola? Hem de llançar la tovallola o hem d'arromangar-nos tots i solucionar-ho? Els països avançats van cap a la gestió com més propera millor dels serveis. I la gestió més propera dels serveis, vostè sap que és la gestió local. Per tant, nosaltres apostem per això, sabem que és complicat, que és difícil, sabem per on hem d'anar i sabem que tots plegats ens en sortirem. Moltes gràcies. Sí, gràcies. Ja per concloure i per procedir a la votació, jo crec també que aquesta situació que s'ha produït ara arran de la vostra avançament, que això ho recorrereu al contenciós administratiu, sincerament crec que això distorsiona una mica el camí que ja havíem iniciat i que crec que tots hi estàvem d'acord per trobar la solució. Disposeu d'un termini, suposo, per decidir si l'interposeu o no. Entretant, crec que seria bo que tornéssim a seure i ho poguéssim replantejar, perquè crec que això et distorsiona. És a dir, tenim un altre front obert que ens evita dipositar totes les forces amb allò que ja havíem encetat. Només ho deixo aquí. I pel que fa a la responsabilitat de la Generalitat, vosaltres també sabeu que amb aquests crèdits que tenim, que aproximadament a l'any paguem uns 11,5 milions, els 5 milions que ens dona la Generalitat cada any ens serveix per pagar aquell crèdit del DEPFA i gran part dels recursos que ens venen a través del concert de la Generalitat ens serveix per pagar un lloguer, que amb aquest lloguer paguem també un crèdit sindicat. Per tant, home, responsabilitat de la Generalitat, com més s'hi pugui implicar millor, però vull dir, ells també estan contribuint en la construcció d'aquest hospital i crec que seria injust dir que assumeixi la responsabilitat com si cap mena de responsabilitat assumís fins ara. Llavors, ja per concloure, si hem de procedir a la votació, hauríem de tornar a aclarir, a veure el secretari si em pot dir quin és el... Votem a favor de desestimar el recurs interposat pel grup popular. Vots a favor de desestimar el recurs? 20. Vots en contra? 2. Abstencions? 4. D'acord, doncs en aquesta